Moltes gràcies, senyor president. Moltes vegades, quan prometem els nostres càrrecs, sempre prometem, alguns per imperatiu legal, altres perquè volen acatar allò que diu el marc legal establert. I en aquest cas, aquest vot favorable va ser un vot també per imperatiu legal. Fruit també de la intervenció de facto que estem patint les comunitats autònomes o esta comunitat autònoma per part del Ministeri d'Hisenda. No estem d'acord amb el que anem a votar, però l'anem a votar a favor. Per què? Perquè en primer lloc va ser aquest Parlament, en les esmenes en la llei d'acompanyament del pressupost del projecte de llei de 2015, que va legislar precisament allò que ara en aquest moment derogarem. Però estem davant, enfrontem sancions que poden arribar fins a 600.000 euros al dia. El Ministeri ha avisat i ha advertit que ho descomptarà del finançament. Si en el moment en el que s'apliqui aquesta sanció, que la Unió Europea ha advertit que va a procedir a tramitar, si no s'adapten les legislacions, encara no està clar o no hem llevat de la nostra legislació allò que la Unió Europea interpreta com a un atac a la competència, a la lliure competència a nivell de la Unió, ens juguem, efectivament, tindre aquests 500.000 euros de multa al dia per el retras en l'eliminació d'aquesta normativa. Per tant, ens veiem abocats a acceptar aquesta espècie de xantatge que fa la UE. Ens trobem davant d'una Europa que no sabem si és amiga dels interessos econòmics o si defen efectivament a les persones i als ciutadans que hi vivim així. Per què diguem això? Perquè existeix un conflicte clar entre, en aquest cas, l'accessibilitat universal de les persones amb diversitat funcional i la pròpia directiva de la competència. I, per tant, tenim un conflicte entre el dret de les persones i allò que diu la Unió Europea de garantir la lliure competència. Existeix una contradicció a l'hora d'aplicar en aquest tipus de servei aquesta lliure competència i, per tant, tenim que dirimir la balança cap a on cau. Aquest Parlament, a més, havia elaborat amb el consens de tots els grups que no ha pogut tramitar perquè ha arribat el requeriment europeu abans, una PNL en la que efectivament sí que regulava la obligatorietat de que existisca una persona dintre de les estacions de servei. Per tant, en aquest moment, a banda d'acatar allò que diu la Unió Europea per imperatiu legal, podem seguir desenvolupant altres alternatives. Com quines? Com la d'instar a la Unió Europea que resolga aquest conflicte entre els drets de les persones, dels ciutadans europeus, o la garantia de la lliure competència. També podem elaborar un projecte de llei en el que, respectant esta normativa europea, garantim l'accessibilitat de totes les persones a el dret que tenen a que els posen gasolina, per dir-ho clarament, en igualtat de condicions que qualsevol altre. I això en aquest moment no ocorre. Aquest projecte de llei també continuaria topetant-se amb el debat que existeix a nivell europeu, en el qual Europa no sap dir si se posa del costat de la gent o si se posa del costat dels interessos econòmics. Per tant, ens trobem en una situació en la que no podem fer més que validar aquest decret per tal d'evitar les sancions i per tal d'evitar que el Ministeri d'Hisenda ens apreti un pèl més, perquè efectivament les sancions anirien a les comunitats autònomes perquè l'Estat les descontaria de les transferències que els dona, no les pagaria l'Estat, i tenim també que acatar això i intentar seguir defendent els drets de les persones a tindre una accessibilitat universal. Per això anem a seguir treballant, perquè amb aquesta votació efectivament no s'acaba aquesta situació i no se resol ni s'atén a la problemàtica que tenen els col·lectius de les persones diverses al respecte de l'accés al respostatge, i tindrem que seguir treballant en la Unió Europea, però també li demanem a l'Estat espanyol que defenga a les comunitats autònomes. Per què? Perquè també, al cap i a la fi, es tracta
de com i de qui atén a les necessitats de les persones. Existeix un debat entre les comunitats autònomes de diferents colors polítics, així no es tracta d'algo que defensa el Partit Popular o Compromís o el Partit Socialista, sinó que existeix un posicionament comú dintre de les comunitats autònomes per a legislar en favor dels col·lectius desafavorits, i existeix, per una altra banda, la Unió Europea, que exigeix respondre a aquests interessos econòmics menyscabant possibles drets, però existeix també la posició de l'Estat. I així l'Estat té una posició molt important a defendre. L'Estat se pot posar del costat de la Unió Europea o se pot posar del costat de les comunitats autònomes. No és acceptable de cap manera que se pugui criticar a nivell d'executiu el que s'està fent avui així, perquè efectivament som ostatges d'allò que se decideix en Europa i de la manca d'intermediació per part de l'Estat espanyol. L'Estat espanyol té l'oportunitat de posar-se en favor de la política de proximitat, és a dir, de la política que estan defendent les autonomies i regular, o pot posar-se de part del legislador europeu i, efectivament, posar-se del costat del mercat i liberalitzar-ho tot i, efectivament, no atendre a les necessitats de les persones. Al final, sempre estem davant d'un debat respecte de la proximitat i sempre tenim que intentar resoldre aquest debat en favor de la gent i en favor de les persones. I en aquest cas, aquest debat significa, efectivament, tindrem que acatar la norma, però al mateix temps tindrem que anar a la Unió Europea per a exigir-li que el fet de que regule en favor del mercat no pot anar mai en contra dels drets de les persones com així ocorre. D'altra manera, també hem d'exigir a l'Estat espanyol que se posi en favor d'aquell que està administrant la proximitat i no que se posi en favor d'aquells que diguem, només tenen en compte els interessos econòmics. Amb la qual cosa, efectivament, votarem a favor perquè no tenim més remei que votar a favor estant en desacord amb la proposta que se vota, perquè efectivament este Parlament ja s'havia pronunciat a favor d'allò que ara en este moment se va a derogar, però també tendim la mà a totes les persones afectades a obrir la porta de les institucions, de cridar a la porta de les institucions europees, perquè efectivament Europa no pot ser el camp obert de l'especulació i dels interessos econòmics si no tenim els nostres drets garantits. Moltes gràcies. Bé, jo volia matisar, fer un aclariment a l'exposició del company de Podem, perquè estan d'acord en el marc que ha expressat, sí que volia fer-li constar diverses imprecisions al mateix. Sí que existeix un pronunciament de la Comissió Europea que diu que abans de la fi del mes de febrer té que existir una resposta clara de les comunitats autònomes per a, efectivament, demostrar que no s'està legislant en contra del model de gasolineres desateses. Per tant, totes les comunitats autònomes, i no només nosaltres, Castella i Lleó ja ho ha fet, i en breu estan tots els parlaments autonòmics regulant de la mateixa manera, estan eliminant de la seua possible legislació aquestes restriccions, que no són restriccions segons el que considerem nosaltres, són una garantia de drets per a les persones amb discapacitat i són també una garantia de seguretat per a l'exercici del repostatge de gasolina, però que efectivament quan la Unió Europea ha interpretat que es tracta d'una trava al desenvolupament del model de negoci de les gasolineres desateses, ha exigit als estats, i els estats ens han exigit a les comunitats autònomes, que anem desregularitzant. Això no ho fem perquè no som els primers que ho fem, Castella i Lleó ja ho ha fet, Castella-La Mancha està fent-ho, Extremadura també, les Illes Balears també, i les Illes Balears és un govern com el nostre que ha expressat en la Unió Europea la seva disconformitat amb aquest tipus de regulació, igual que nosaltres hem expressat en el Ministeri el que suposa el llevar de la legislació totes aquestes garanties. Tenim que fer-ho per evitar, a partir de febrer, l'expedient sancionador que obrirà la Unió Europea, que això és un poc el avís que s'ha donat. No podem arriscar-se a 6.000 euros al dia de multa perquè
a partir de quan acabi febrer, perquè tot això pot suposar al nostre ja estat sistema de finançament un problema més gros de lo que allò que pretenim solucionar. Efectivament, n'hi ha que treballar en la Unió Europea, efectivament, n'hi ha que dir-li a la Unió Europea que no pot regular en pro del mercat quan aquesta regulació en pro del mercat afecta els drets de les persones i a l'accessibilitat universal, però no tenim més remei que convalidar aquest decret per a evitar aquestes sancions. Aclarir-li la informació al company de Podem i, efectivament, també posar damunt de la taula la necessitat de que l'Estat en este moment ens interlocucione al respecte de lo que volem fer les autonomies i no se pose de part de la Unió Europea. Moltes gràcies. Senyor Casanova, no volíem fer ús de la rèplica, enteníem que no calia fer ús de la rèplica perquè això es tracta d'una cosa que supera el posicionament polític dels diferents grups parlamentaris en esta càmera. Però el que no podem consentir és que vostès insinuen que l'executiu ha volgut marejar els col·lectius i que efectivament ha utilitzat aquest Parlament per, enganyar a aquests col·lectius. Res més lluny de la realitat. En tot cas, hauria explicar per què l'Estat no està representant a les comunitats autònomes en la voluntat de les comunitats autònomes de legislar en favor d'aquests col·lectius. Perquè este Parlament ja s'ha pronunciat de forma clara en l'any 2017, quan va votar una esmena al projecte de llei de pressupostos en la llei d'acompanyament de mesures fiscals, en la qual exigia el personal en les gasolineres en horari diurn. Per tant, este Parlament ja s'ha manifestat favorablement i ja li exigís també a l'executiu que té que tindre una legislació favorable a les persones i favorable a garantir una certa seguretat i una certa accessibilitat dintre d'este mercat, però el que sí que tenen que aclarir vostès és la posició del Ministeri d'Indústria. Perquè el Ministeri d'Indústria en este moment no està representant a les autonomies, està fent de perro ladrador i mordedor de la Unió Europea. Perquè efectivament el Ministeri d'Indústria diu que la normativa estatal ha venido desarrollándose sobre los principios de la libertad de empresa y en la protección a los consumidores y a los usuarios. Pero luego, esta protección a los consumidores y usuarios no debe interpretarse desde criterios restrictivos que actúen en detrimento de la competencia, de la concurrencia del mercado, es decir, a favor de la competencia. Igualmente, digo el Ministerio que no solamente la de no establecer distinciones entre formatos de instalaciones de venta minorista de hidrocarburos, sino la de legislar activamente para restringir o eliminar otro tipo de limitaciones a la apertura y operación de estas instalaciones. Per tant, el Ministeri segueix la veu d'Europa i obliga també a que les comunitats autònomes, sota amenaça de multa, efectivament canviem les nostres legislacions i acatem allò que en aquest cas Europa està dient i que en aquest cas Europa està abandonant els col·lectius amb persones amb discapacitat. Europa i els que li segueixen en aquest camí. I en aquest camí li està seguint el Ministeri i li està seguint el Partit Popular. Sí que se poden fer moltes coses. Encara no s'ha acabat aquesta batalla i n'hi ha que seguir treballant per els drets d'aquests col·lectius. Efectivament, podem anar a Europa i podem exigir que se dirimisca si se tracta d'un tema de lliure mercat o si se tracta d'un tema d'accessibilitat universal. Podem exigir-ho, però este Parlament també pot exigir-li al Ministeri que efectivament defense a les comunitats autònomes, i en este cas la Comunitat Valenciana no està sols, perquè mig espectre parlamentari autonòmic en este país estava regulant per a garantir l'accessibilitat, i sí que podem exigir-li això al govern de l'Estat. I sí que podem exigir-li al govern de l'Estat que faci una interlocució amb la Unió Europea en favor dels drets i no en favor de la lliure competència. Per tant, estendim la mà a tots els que vulguin treballar amb nosaltres per aconseguir aquesta interlocució i, efectivament, per fer-li veure a Europa que té que legislar no només garantint la llibertat de mercat, sinó també garantint els drets de les persones que utilitzem aquest mercat, que són els ciutadans i ciutadanes de la Unió Europea. Moltes gràcies.